Bé, en primer lloc, moltes gràcies per convidar-nos a explicar aquesta experiència. La gestió del coneixement per nosaltres és una qüestió molt important. Tant el director, el Jordi Graells, com jo mateixa n'hem après en aquesta casa d'aquí al davant, que és el Centre d'Estudis Jurídics. Vam posar en marxa el programa Compartim i bé, us explico tot el que hem fet aquests anys. Jo fa 2 anys que em vaig incorporar a la Direcció General d'Atenció Ciutadana com a subdirectora i bé, la Direcció General d'Atenció Ciutadana, la DGAC, que coneixem tots, és un òrgan transversal que, entre d'altres funcions, té coordinar tots els serveis corporatius d'informació i d'atenció ciutadana a tots els canals. També estableix els requeriments, les pautes, perquè aquests serveis es prestin amb qualitat. Som responsables doncs, tant de l'atenció presencial, la que es presta a les oficines d'atenció ciutadana generalistes, de l'atenció telefònica, la del 012, aquella dels anuncis de la Melero, i també de l'atenció i la difusió de continguts en diferents canals digitals, com són el web, les xarxes socials, les aplicacions per mòbils, la missatgeria instantània. I bé, amb el director, amb el Jordi Graells, com us comentava, doncs vam començar a planificar les actuacions que volíem posar en marxa en aquesta legislatura i un dels aspectes que vam tenir molt clars que havíem de posar en marxa era incidir precisament en la gestió del coneixement. Insisteixo en l'agraïment de tot el que vam aprendre mentre érem a Justícia, engegant el programa Compartim, i on vam viure doncs, experiències molt gratificants de constitució de comunitats de pràctica, d'exemples de treball col·laboratiu, i tot això es traduïa al final en generació i compartició de coneixement, en codificació perquè el poguessin compartir amb altres, en transferència perquè els membres d'una comunitat doncs, tothom el conegués aquest coneixement, i bé, tot allò que vam aprendre ens ha ajudat a engegar aquests projectes que us explicaré. Abans us volia ensenyar un vídeo perquè veieu la dimensió del que són tots els canals i tots els serveis que oferim a la Direcció General d'Atenció Ciutadana. I a veure si va. Atenció Ciutadana, a més a més de ser una direcció transversal, és una direcció que es creu el discurs que la força que té en la prestació de serveis d'atenció ciutadana, és gràcies a vosaltres. La metacomunitat és el model de relació que establirem a l'EDAC amb tots vosaltres. Està constituïda per diversos nivells, un dels quals és els coordinadors d'atenció ciutadana, perquè així garantim que des dels departaments tingueu aquesta visió global i transversal. Simplement que qualsevol nova iniciativa web de la Generalitat ara comencen tots els serveis. O el subdomini de gencat.cat. Això vol dir poder controlar l'accessibilitat, el rendiment de les webs, el posicionament que tenen aquestes webs als cercadors, principalment a Google, i la consistència del que és la marca GenCat. El manual de redacció i estil del tràmit GenCat recull totes les pautes per elaborar els tràmits d'una manera unificada. Des de serveis mòbils el que fem és coordinar des de l'àrea de negoci el desenvolupament de noves aplicacions mòbils i baixar-les als markets oficials de GenCat. El servei missatgeria 012, que és un servei que vam començar l'any 2015. Per aquest servei és bidireccional, és a dir, els ciutadans fan unes consultes i nosaltres li contestem. Les consultes poden entrar dels documents de contacte de la Generalitat o bé també gestionem el que fa el 012, que fa altres en aquesta aplicació, o podria ser també les oficines d'atenció ciutadana. Un acord de govern d'atenció telefònica del 2013 que unifica precisament l'atenció ciutadana via telefònica en el 012. Tret de 2 números de tarifació especial també, que coneixeu prou bé, que és el 061 i el 112. És l'organigrama de la Generalitat i els seus serveis. Això ens permet mantenir d'una forma homogènia aquestes dades i servir-les a altres aplicacions. Ja, podem dir que és un servei de gestió d'incidències i millores entre la plataforma del 012, la DGA i a l'equip de gestors sacres departaments. Aquest 2017 hem iniciat 3 nous serveis molt potents, que són la renda garantida de la ciutadania, a la gestió de les visites a la model i a registre de parelles estables.
Com sabeu, el registre és un sistema de control i garantia interna i externa dels documents que es presenten a l'administració i que l'administració emet a altres òrgans i particulars. Són les noves oficines que estableix la llei 39 i que afegeixen a les funcions tradicionals de registre doncs tot el que seria la digitalització de la documentació i també el suport a la tràmits. Però suport al catàleg, a la totalitat del catàleg de tràmits de la Generalitat i també d'altres administracions. La publicació dels equipaments de titularitat de la Generalitat o també poden ser de titularitat municipal on es presten serveis d'interès per a la ciutadania. I aquest sistema permet també l'exportació a dades obertes en moderats, per exemple, que explica la companya Cristina, al GOT, per poder informar els equipaments més propers. Suport al... Bé, aquest vídeo és una sessió que va tenir lloc el 23 de febrer, o sigui, no fa ni un mes encara, aquí davant al centre d'estudis, on vam presentar doncs, tots els serveis digitals en una organització que us explicaré més endavant, que és la Meta Comunitat. I començo a parlar de gestió del coneixement. La gestió del coneixement no és un invent modern, és un invent de fa molts segles, perquè el coneixement flueix a totes les societats des de fa molt de temps. Allò que distingeix la societat del coneixement és allò que esmentaven tant el Joan Ramon com la Rosa Gallego, que és la tecnologia. La tecnologia és el que ens ha permès parlar de, no només de gestió del coneixement, sinó de societat del coneixement, perquè és la tecnologia i sobretot internet el que ens ajuda a sistematitzar i a difondre aquest coneixement d'una manera molt senzilla. El concepte de gestió del coneixement s'aplica a les organitzacions i fa referència tant a mètodes com a pràctiques, com a les diferents tecnologies que s'empren, tant per generar com per intercanviar aquest coneixement i les informacions entre els membres d'una organització. La gestió del coneixement implica dissenyar sistemes perquè el coneixement flueixi, però també comporta desenvolupar dintre de l'organització aquelles competències que es necessiten per facilitar que flueixi el coneixement entre tots els membres, perquè es pugui compartir, perquè es transformi, perquè es codifiqui, perquè es transfereixi. Tot això ens ho permeten les tecnologies. Com us deia, a la DGAC ens vam proposar que una de les fites més rellevants del projecte seria, la gestió del coneixement. I us explicaré, m'he saltat, hi ha diverses diapos, i us explicaré en tres blocs doncs, les diferents accions que hem anat fent. D'una banda, les accions internes dintre de la DGAC, d'altra banda, l'articulació de la gestió del coneixement corporativa i, finalment, les accions o les mesures que hem pres per obrir el coneixement a tothom. En primer lloc, les actuacions internes d'atenció ciutadana, doncs les primeres dues accions que vam fer eren molt senzilles, que va ser compartir la unitat de xarxa amb tot el personal de la Direcció General, que qualsevol persona de la direcció pogués tenir accés a la informació que hi ha emmagatzemada de les diferents àrees, que les àrees no siguin grups separats on cadascú acumulava la seva informació per separat. La segona actuació que vam fer va ser obligar a tot el personal que accedeix a una formació o a un congrés o a alguna sessió que faci un resum, una síntesi que compartim tots i fins i tot si pot afegir-hi una valoració de què li ha semblat aquella formació i ens digui doncs m'ha semblat molt desaconsellable per si mai es torna a presentar aquella formació, doncs ens estalviem d'assistir-hi o al contrari, és tan bona la formació que ens aconsellen molt d'assistir-hi. Això és una obligació de tots els treballadors de la DGAC, que quan van a una formació facin un full, en un full, la síntesi del coneixement. Aleshores, les següents accions que us explicaré sí que ja han costat una mica més, però algunes ja estan molt introduïdes a la DGAC i la gent les té molt assumides. Doncs són sessions internes de compartició de coneixement i d'una banda tenim aquestes, la DGAC amb coneixement. La DGAC amb coneixement són sessions mensuals on generalment una persona de la DGAC
explica un servei o una novetat d'algun dels serveis que prestem i assisteix tot el personal de la DGAC en dos torns, mitja hora i mitja hora, ens dividim els torns i es repeteix la sessió. I són sessions de 30 minuts en què el ponent explica durant 20 minuts aquell servei i es reserven els 10 minuts final per preguntes o per dubtes o pel que sigui. En total hem fet 14 sessions des de l'any 2016 i s'han tractat doncs, des de butlletins electrònics a la implantació de la llei 39-2015, als arbres de decisions que fem pel 012 i la missatgeria instantània de Telegram. A més, tot el que s'explica en aquelles sessions doncs, queda recollit en una presentació o en un escrit que no només es comparteix amb la direcció general, sinó que es publica a la intranet de presidència. La propera sessió, a més, que és aviat, curiosament és una persona de fora de la direcció general que ens ve a parlar de la normativa de protecció de dades, de l'actualització. D'altra banda, tenim també en les accions internes unes sessions que en diem Mercat DGAC, que són sessions voluntàries. Quan algú té un coneixement que vol compartir amb tota l'organització, doncs busca una data que ens vagi bé a tots i organitza aquesta sessió sobre qüestions no relacionades amb la feina. De moment n'hem fet 4 i són de temes bastant diferents. La primera que vam fer és sobre Holaback, que és un moviment que tracta de combatre l'assetjament en espais públics i és una persona de la DGAC que pertany a aquesta organització. Després vam organitzar una per al mes d'abril per recomanar llibres de Sant Jordi, on 5 persones doncs, van explicar els llibres que els interessaven. Una altra va ser una sessió de ioga i l'última, que va ser fa pocs dies, és sobre com tenir cura de les mans. Bueno, doncs, temes d'interès del personal que treballa a la direcció. Una altra acció interna són els concursos d'idees que organitzem anualment, on aquí sí, tothom participa també i l'equip de direcció fa de jurat. A més dels participants i a més de l'equip de direcció que fem de jurat, doncs hi ha una persona que fa de fedatari, que és que agafa els noms de les persones que hi participen, els anonimitza, els posa cadascun un pseudònim, de manera que quan anem a valorar les idees doncs no sabem a qui estem votant, sinó que votem amb un pseudònim. La finalitat d'aquest concurs està clar que és detectar el talent, detectar bones idees que hi hagi a l'organització i ens comprometem, a més, a dur a la pràctica la idea guanyadora. Però, a més, no només hem dut a la pràctica les dues idees guanyadores, que ara us explicaré, sinó que n'hem implementat fins a 5. En aquest concurs es valoren sobretot 3 aspectes. Un és la innovació del que es proposi, l'altre és la tecnologia i un altre factor molt rellevant és el cost que té posar-la en pràctica, perquè per molt podria ser ens ha passat alguna vegada que la idea era molt innovadora i la tecnologia molt d'allò, però que tenia un cost altíssim i per tant no va tocar. Les dues idees guanyadores han estat senzilles però molt útils. Una és la creació d'un calendari compartit a la direcció general i l'altra és l'elaboració d'un protocol intern en casos d'emergències. Em sembla que és l'últim element que fa que compartim coneixement, doncs és a través d'experiències relacionades amb la feina, que són sortides i visites a altres llocs, però que sí que tenen alguna vinculació amb la feina. El juliol vam fer una visita al Centre Penitenciari d'Homes de Barcelona, la Model, i va ser perquè estava relacionat amb que nosaltres mateixos havíem posat en marxa el que era la cita prèvia per fer aquestes visites. Vam visitar també el Carilló de Palau, perquè és un element simbòlic de Palau i nosaltres en fem molta difusió dels actes que es fan. I per acabar, doncs, hem assistit diverses vegades com a organització a la Marató de Donants de Sang, perquè hi tenim molta vinculació pel paper exemplar que tenen a les xarxes socials. Bé, el segon bloc d'actuacions és l'articulació de la gestió del coneixement corporatiu. La DGAC, com us he explicat, és un òrgan transversal, es relaciona internament amb tots els departaments i també es relaciona doncs, amb la ciutadania. La DGAC doncs, dicta directrius, coordina la informació i l'atenció ciutadana que es presta a tots els canals. I des de fa temps i en determinats àmbits, la Direcció General ja treballa en comunitats de pràctica i en grups de treball. Tenim una comunitat de pràctica que em sembla que ja portem 12 reunions de xarxes socials i tenim un grup de treball que treballa amb el gestor de consultes
que és el formulari que tenim en línia perquè la ciutadania ens faci consultes, queixes o suggeriments. A la COP de xarxes socials es reuneix un mínim de 2 o 3 cops l'any i es presenten no només les novetats en les diferents eines, doncs les evolucions que fa Twitter, Facebook o Instagram, les diferents eines que anem incorporant també, sinó que també es comparteixen les bones pràctiques i s'exposen casos concrets. Per exemple, a la darrera reunió que es va fer de la COP de xarxes socials van venir els gestors de la comunitat de Mossos i ens van explicar com havien gestionat la comunicació durant els dies dels atemptats del 17 d'agost. També tenim un equip de treball que és sobre el gestor de consultes, que treballem molt, molt conjuntament, a més també treballem en línia, i hem elaborat de forma col·laborativa una guia del gestor i compartim doncs, tant les necessitats que tenim per la plataforma, com incidències, com directrius o maneres de respondre. Llavors, més recentment, el segon semestre de 2017, vam començar a posar ordre, a dibuixar doncs, un esquema de com havien de ser els grups i els interlocutors i els diferents nivells com volíem que fóssim i vam establir aquest sistema de grups i d'interlocutors que tots junts anomenem la metacomunitat. La metacomunitat agrupa aquests nivells de coneixement i d'interlocució i aquest esquema que us ensenyo doncs, mostra d'una manera molt resumida la diferent representació dels nivells, perquè si sumem aquests, per exemple, els interlocutors de l'eina i totes aquelles eines que han sortit en el vídeo de la metacomunitat, us podeu imaginar com una maranya de quadradets d'aquests que s'acabarien molt lluny, vaja, que hi hauria molts quadradets. Llavors, d'una banda, tenim el que són els coordinadors d'atenció ciutadana, que és aquest primer nivell. Hi ha un coordinador d'atenció ciutadana per cada departament i s'ocupen d'una manera general de tots els serveis de la DGAC en l'àmbit del seu departament. O sigui, tots els serveis que portem a la DGAC, hi ha una sola persona interlocutora. Però, clar, no té el coneixement intens de cadascun dels serveis i, per tant, són temes generals. En les reunions, que ja en portem dues, doncs s'expliquen les novetats, les millores que es preveu fer en les aplicacions i es recullen també les preocupacions o les incidències que ens comuniquen els coordinadors. Els coordinadors, juntament amb els caps d'àrea de la DGAC i jo mateixa, ens reunim cada 2 mesos i el proper 26 d'abril doncs, serà la tercera sessió que fem. A més, a cada departament hi ha un interlocutor funcional, que és el que ja és més especialista en aquell servei, que s'encarrega d'aquests serveis. I avui, per exemple, d'aquí una estona tenim una reunió amb els interlocutors que porten els webs dels departaments i també doncs, intercanviarem punts de vista, explicarem les millores que hi volem fer, totes les incidències que detectem. I bé, per cadascun d'aquests interlocutors funcionals hi pot haver un o diversos administradors d'eina i hi pot haver bueno, una multiplicitat d'usuaris de l'eina. Tot junt, doncs, és això, no? La metacomunitat. A més d'aquestes reunions que comentem, doncs, sovint s'organitzen sessions presencials, com aquesta que us mostrava, o activitats formatives quan posem en marxa alguna eina nova o quan hi ha una evolució d'alguna eina i hi ha molts canvis. Per exemple, recentment hem migrat la plataforma d'analítica web i ara treballem amb una eina que es diu Google Analytics i vam fer formació i també no fa gaire temps hem posat en marxa una eina per fer seguiment de la qualitat dels nostres webs, tant des d'un punt de vista lingüístic com des d'accessibilitat, que no hi hagi enllaços trencats, doncs un seguit de pautes que ens donen uns webs molt més valorats i hem fet formació en aquesta eina que es diu Site Improve. També compartim coneixement en línia amb aquestes noves eines que parlem, doncs tenim una comunitat a SharePoint, a Cercles, i ja anem deixant-li Catalunya, però encara tenim alguna cosa. La DGAC també es relaciona amb la ciutadania i la ciutadania ens dona molta informació derivada de les interaccions que es produeixen en tots aquests canals que estem esmentant. Aquesta informació ens serveix per detectar les necessitats i per saber què és allò que espera el ciutadà dels serveis que nosaltres oferim.
I al seu torn això ens serveix per retroalimentar els continguts que li oferim, la informació que donem al 012 o com li expliquem les coses des de les oficines d'atenció ciutadana. I bé, arribem així al tercer bloc de les actuacions que us volia explicar i li hem posat per nom doncs, això, obertura del coneixement, perquè no només mirem de produir un coneixement cap endins, sinó que mirem de produir un coneixement obert que estigui a l'abast de tothom i que tothom el pugui aprofitar. En primer lloc, la intranet de presidència. A la intranet de presidència hi tenim un espai que és àmbits d'atenció ciutadana i aquí expliquem doncs, és el que és la nostra cartera de serveis i anem publicant les notícies que considerem que poden ser rellevants, no només pel personal de presidència, sinó per tots els departaments de la Generalitat. Tenim el web de serveis digitals on es poden trobar els principis de GenCat, la línia gràfica, juntament amb manuals, amb guies, pautes i procediments per tots els serveis que oferim. I també tenim el blog de GenCat, que és un espai obert, on el que volem és obrir una conversa, que sovint costa que generi conversa, però intentem provocar-la. I de fet, sovint la conversa es trasllada a altres entorns, com molt bé sabeu. Als blogs va haver-hi una època que la conversa era fluida i ara la conversa no sabem per què se'n va cap a les xarxes socials. La gent llegeix un post, el recomana i fa el comentari a Twitter o a Facebook o a altres llocs diferents, però ens és igual, hi ha conversa que és el que volíem. Després també publiquem dades obertes, publiquem datasets que són fitxers oberts al portal de dades obertes. Podeu trobar els webs més visitats, les consultes a les oficines d'atenció ciutadana, els indicadors d'activitat del 012 i tots els equipaments de Catalunya. També generem coneixement obert amb un repositori que es diu GitHub. GitHub inicialment era un espai on els informàtics compartien codi obert perquè es pogués reaprofitar, però actualment el GitHub va més enllà i es comparteixen documents i s'hi treballa col·laborativament i fins i tot hem vist algun exemple d'un avantprojecte de llei que s'ha publicat a GitHub perquè la gent modifiqui el que li sembli d'aquell avantprojecte. I finalment les publicacions, un cop que hem codificat tot aquell coneixement i aquells temes que pensem que poden ser d'un interès general, doncs el posem a disposició de tothom amb llicències obertes o amb Creative Commons i les publiquem al web. Són aquests tres exemples, és la guia de xarxes socials, que aviat en publicarem la 8a edició, la guia de missatgeria instantània a Telegram i el manual de governs a Twitter. I bueno, jo per acabar voldria oferir-vos doncs, les quatre idees que he extret de l'impuls que hem fet durant aquest temps de la gestió del coneixement tant interna com externa i són aquestes que us poso aquí. Doncs això, que és important codificar el coneixement intern que tenim perquè una de les grans fallades de l'administració actual doncs, és la pèrdua de coneixement. Els moviments de personal que es produeixen, però sobretot l'envelliment dels funcionaris, que aviat hi haurà començat a haver-hi jubilacions, vol dir que hem d'apostar, però molt fermament, a codificar tot el coneixement que tenim, perquè si no el perdrem, si no se n'anirà, i tornar a explicar allò de zero, doncs més val que el tinguem recollit en forma de síntesis, de manuals, de documents, de guies, de pautes, del que sigui, hem d'anar recollint tota aquesta informació. Un segon punt, de les diferents reunions que mantenim amb els coordinadors d'atenció ciutadana, fa que de seguida detectem les necessitats tant formatives com d'evolució de les plataformes, com que ens adonem que no hem de pensar només en nosaltres mateixos perquè a cada eina des de la DGAC li podem donar uns usos que vosaltres li doneu uns usos diferents i per tant hem de tenir molt en compte tots els punts de vista diferents i això ens permet doncs, millorar totes les eines. La tercera, que per mi és una crítica, però és una aposta forta que hem de fer aviat, és que necessitem una eina per conèixer millor el ciutadà a partir de totes les interaccions que està fent. El ciutadà, en totes les consultes al 012, en totes les oficines, en les consultes a les oficines, en els mails que ens envia a través del formulari, tot això ens dona un coneixement de què vol, què espera de l'administració,
tota aquesta informació l'hem d'explotar d'alguna manera. Bueno, estem investigant eines i com ho hem de fer. I l'última és que, i també molt important, és que tant les sessions internes que fem a la DGAC com les sortides i les visites que comentàveu, doncs, detecten, ens fan detectar que això cohesiona el grup i que fa que la gent se senti més vinculada a l'organització, que se senti més vinculada a la direcció. Com a conclusió, i és el meu punt de vista personal, durant aquest temps jo crec que tots hem après de tots, el personal de la DGAC, els grups de coordinadors, els grups d'interlocutors, tots parlant, doncs hem après alguna cosa i crec que actualment doncs hem assolit un bon nivell de qualitat en relació amb aquest tema, a l'orientació de la informació, a compartir el coneixement, que ens ha de permetre ser doncs més eficients i més eficaços a l'hora de prendre decisions. I això és tot. Jo no puc tenir torn de paraules, me n'he d'anar corrent, però no us he posat la meva adreça, és nvives@gencat.cat. Si teniu qualsevol cosa, qualsevol aportació, dubte, el que sigui, sisplau, escriviu-me. I moltes gràcies.